fer mala feina. Parlar, dialogar, no? Per compartir lleta, dialogar. El vespre del divendres 31 d'octubre es va dur a terme l'última de les xerrades col·loqui organitzades per la Territorial de la Palma, emmarcades dins de la campanya Ara és l'hora, Units per un País Nou. Aquesta jornada va tancar el cicle de 5 sessions en les quals es va parlar obertament sobre la sanitat, l'educació, l'economia, la cultura i la gestió del procés d'una Catalunya independent. A poc més d'una setmana del 9N, Ferran Camps, llicenciat en Ciències Polítiques i de l'Administració i autor del llibre Iniciativa Legislativa Popular, va exposar el seu punt de vista sobre la futura governança de Catalunya, analitzant les possibles solucions i alternatives, sempre atorgant un paper fonamental a la ciutadania. En la seva xerrada inicial va remarcar 4 punts clau diferenciadors de la ciutadania catalana respecte al procés d'independència: la dignitat, el positivisme, el riure i el compartir. Tots aspectes fonamentals que caracteritzen una societat que fins i tot, amb punts de vista i criteris diferents, ha mostrat amb respecte al tarannà dels habitants de Catalunya. A tenir, per d'una manera, la fermesa d'actuar en conseqüència amb un orgull sa del que volem ser. Quina altra cosa penseu que en aquests anys, per d'una manera, també hem fet? Què hem après? Hem actuat en positiu. Doncs en positiu, no? Ja havia dit. I nosaltres no estem contra ningú. No estem contra ningú. Una de les coses que hem fet aquests anys és en positiu. Volem una sèrie de coses per millorar nosaltres i millorar totes les persones que convivim a Catalunya. No uns sí i altres no, sinó tots. És a dir, el títol de la xerrada, un dels títols és: penses votar no? No? És aquest, no? Doncs el problema és que els que pensen votar no es queden en el pensament. No poden passar a la pràctica, no els hi deixen. És a dir, s'han de quedar amb el pensament de votar no i els mateixos que ells, per dir-ho d'una manera, el defensen, no el deixen exercir un dret. Però per dir-ho d'una manera, nosaltres hem actuat en positiu. Tota la nostra actitud és en positiu. Mira que ens han atacat, ens han dit, ens han fet. Nosaltres el que hem fet és sempre en positiu. Vam fer la cadena humana, vam fer la B baixa, tot el que hem anat transmetent sempre és en positiu. Positiu què vol dir? Que vols construir una cosa. Construir vol dir anar millor. És a dir, nosaltres, per dir una manera, tota la qüestió no és reactiva sinó positiva. Positiva què vol dir? Què farem el 9 de novembre? Votar amb un somriure. Una de les coses, ser positiu vol dir riure, no? I el riure què transmet? Alegria, possibilitat, no? Il·lusió, esperança. El riure es transmet, no? La mala llet també. Però el riure transmet coses positives, transmet, no? Que podem fer les coses, que les podem compartir, no? Que podem tirar endavant. Què hem après també? Jo he dit compartir, no? Hem après a compartir. Amb què? Pues una cosa tan difícil com és posar-se d'acord gent que pensa molt diferent. A l'assemblea, gent des d'Unió fins a la CUP, la primera manera del partit avui en dia. Això que és de l'organització, que és la majoria, no? Però per dir-ho d'una manera, de significat. Gent que pensa molt diferent, que ens hem posat a treballar per uns objectius. L'assemblea no és una gent per dalt, sinó que a tots els pobles, a totes les ciutats, hi ha gent de l'assemblea. Un altre aspecte que va subratllar el Ferran Camps va ser la legitimitat. Una legitimitat que ha de traure una majoria social i convèncer des del criteri i el sentit comú. Va parlar de treball divulgatiu i no d'imposició, de dialogar i no de discutir, reconeixent que aquest és el gran repte de cara al 9N, convèncer amb legitimitat. Això, la legitimitat interna i la legitimitat externa. És a dir, avui en dia, de cara al món, necessites tots uns elements democràtics. És a dir, nosaltres, no crec que ningú de nosaltres, o pocs, no, volguessin donar la seva vida per la nostra bandera, no? D'una manera, una mica així, no? És a dir, nosaltres el problema és donar la vida per construir una societat més lliure, més democràtica, més plural i tot això. No per agafar no sé què i defensar una bandera. No, volem una societat lliure construïda democràticament.
i per això ens hem de guanyar la legitimitat. Hi ha una sèrie de coses que ens costa més acceptar o fer-les, com la llei de consultes, que era de consultes i prou, no? I acceptem una sèrie de coses per guanyar-nos aquesta legitimitat democràtica. Però ens la guanyem per dintre casa i per fora. També és molt important que quan fem segons quines coses, no les fem pels convençuts, sinó pels que no estan convençuts, perquè ens hem de guanyar aquesta legitimitat. Perquè és la societat de futur que volem construir. Per això és tan important guanyar aquesta majoria social. Que vegi les persones que pensen o els costa veure que el futur pot ser millor que el que tenen ara, depèn com ho fem, no? Ho acceptaran amb més facilitat o menys. I això és important, per això deia, d'aquí al 9 ens queden 10 dies i hem de fer molta feina. Molta feina de parlar, d'explicar, d'inventar, no d'imposar, sinó de dialogar. I aquest és el gran repte que tenim nosaltres, guanyar aquesta majoria social. I la majoria social es guanya amb diàleg, amb conversa, amb escoltar, amb interpretar, amb saber entendre les pors, els dubtes, els neguits, no? De les persones. I fer veure, intentar mostrar que aquestes pors poden tenir la seva base, però que aquestes pors es poden perdre per unes coses de futur que són més bones i que podem fer entre tots. Perquè això és una altra cosa que hem de canviar. No? Jo ho he explicat una mica. Hem passat de que uns diguin a que nosaltres diguem. La nostra força és això, no? La nostra força que s'ha vist els 11 de setembre a cada poble, a cada barri, a cada ciutat, és la feina de molta gent que vol construir un futur millor per tots. Analitzant l'actitud del govern d'Espanya, va dir que aquesta por a debatre i aquesta negativa constant prohibitiva reflecteix una manca de seguretat pròpia d'algú que ja ho dona tot per perdut i només s'empara en les decisions del Tribunal Constitucional. Ferran Camps va dir que si el vent bufa a favor, el govern no tindrà més remei que negociar, sotmès a fortes pressions tant europees com catalanes, sempre des de la democràcia i el pacifisme. Els punts forts de Catalunya per lluitar són diversos: el seu nivell demogràfic, la seva quota de mercat, el seu nivell cultural i la seva productivitat i capacitat de comerciar de portes en fora. En certa mida. Llavors, tu tens un terreny en el qual has un lloc que has de convèncer els teus i has de mantenir-te actuant d'una manera determinada per fidelitzar els teus. Llavors, quan per dir-ho d'una manera, tu has de tenir el galliner controlat. No? Si tens una gallina o un gall, no?, que et destorba, el treus, llavors mantens controlat el galliner. Si nosaltres sortim, aquest galliner pot estar més controlat, pots dominar més. Pot anar per aquí. Ara això no vol dir que ens ho posin fàcil, tot el contrari. Ens ho posarà molt difícil ara. Bé. Negociaran? Sí, clar que negociaran. Però després que nosaltres haguem demostrat la nostra legitimitat democràtica i la nostra fortalesa. Si nosaltres el 9 de novembre no anem gaires a votar, perdrem legitimitat. Si d'aquí 3 mesos que es facin les eleccions no es veu clarament que els partits sobiranistes que estan per la declaració d'independència no són majoritaris, doncs ho tenim malament. Ara, si d'aquí 3 mesos, per dir una data, els partits que estan per la independència són majoritaris, aquesta gent està obligada a negociar. No té altre remei que negociar. No perquè ells vulguin, sinó perquè Europa els condiciona, perquè si no perdran més que guanyaran, serà una negociació dura, però nosaltres tenim uns potencials que ells no tenen. I ells, per dir-ho d'una manera, seran els primers interessats a negociar, perquè si no perdran més. Això està clar. Que els hi agradi, que ho facin bé, que en sàpiguen, és una altra cosa. Però aquí ens hi jugarem els quartos. I quan ens juguem els quartos ells veuran de rescatar alguna cosa, no? I es veuran obligats a negociar. Ara bé, per poder negociar nosaltres en condicions, també hem de saber demostrar que som molts. I amb això no podem fer. I l'altre, quina era? De les estructures d'estat. El que està clar és que nosaltres no podem dir, bueno, d'aquí 3 mesos fem eleccions, després obrim un procés de negociació i ens ho anem pensant. No. Nosaltres hem d'anar pensant ja quines estructures volem d'estat. Per això és tan important que discutim nosaltres el país que volem. I altres també vagin discutint com fem aquesta estructura, quina hisenda volem, com la farem, com, per dir-ho d'una manera, quan arribi la declaració de renda l'any que ve, els impostos, quan arribi l'impost de l'IVA, tot això ja es quedi a Catalunya, perquè si no, negociarem amb, no?, amb 4 sabates. No? És a dir, que està clar que tot el que són estructures d'estat s'ha de començar
a parlar i veure com es fa. Es pugui aplicar, segurament trigarà, però tot això no podem deixar-ho a la sort, no podem deixar-ho d'aquí 3 mesos, no s'ha de començar a treballar en fer-ho. Nosaltres debatim quin país volem i altres veient quines estructures concretes es configuren. Això està clar, és a dir, però d'una manera el 9 de novembre ara hem jugat. Ara hem passat del parvulari i ara passarem a l'educació primària. I d'aquí 3 mesos haurem de passar a l'ESO i a batxillerat. Després a la universitat, és a dir, que tenim més feina de la que hem fet fins ara. Nosaltres, d'una manera, ara què hem fet com a societat, mobilitzant-nos per una dir, no? Ser dignes, no sé què, demostrar el que volem i tot això. Després vindrà la negociació. I aquesta negociació, nosaltres tenim unes armes, que és un tant per cent de població, que té una quota de mercat, que produeix, que està obert al món, que culturalment és, no? Té possibilitats, que hi ha un nivell de coneixement i de recerca important, que hi ha un nivell de medicina important, tots aquests elements són potencials nostres, d'investigació, de recerca, del que sigui. Tots això són valors nostres. I hi ha una quota de mercat també a nivell comercial, a nivell, no? De negoci, que tota aquesta gent no se'l vol perdre. Perquè ells no es faran rics, per dir d'una manera telefònica, no es faran rics amb únicament amb el que queda l'estat espanyol, també es volen fer rics amb nosaltres. M'explico? És a dir, la negociació de l'estat és una negociació també comercial. Aquesta darrera sessió de les xerrades va ser una de les més obertes i participatives, en què els assistents ja van formular preguntes i van exposar el seu criteri des del mateix inici de la jornada. Va ser potser la jornada més reflexiva i menys empírica de les realitzades fins ara, però una de les més participatives. Quan hi ha un enfrontament entre dos, té que ser un tercer que solucioni el tema. I aquest tercer és la resta del món. És Europa, és Nacions Unides i, evidentment, penso que el treball que hem de fer aquí després del 9N és picar la porta a qui sí ens donarà la solució. O sigui, jo tinc molt clar que Espanya, aquest país que hi ha darrere la frontera de Catalunya, obertament ho dic, perquè jo no em considero d'aquest país, d'alguna manera no ens escoltarà mai, mai. Mai. No. Ens escoltarà quan algú que estigui per sobre d'ell i no som nosaltres faci que ens escolti. Això és una cosa que l'hem de veure. O sigui, nosaltres, desgraciadament, ho dic d'aquesta manera, no som prou, cuidado, jo m'hi considero que sóc prou i més que ells, però que evidentment hi ha un tema de majories que fora d'aquesta frontera nostra funciona d'una altra manera i evidentment aquella majoria mai s'avindrà a parlar amb nosaltres. Per tant, a vegades penso que ens estem equivocant quan anem direcció cap al sud. Nosaltres hem d'anar direcció cap al nord, que és Europa, o direcció cap a l'altre costat de l'Atlàntic, a Nacions Unides. Jo crec que en el fons de la part del darrere del cervell de tots nosaltres fem això en aquest sentit. I l'evidència és que aquesta gent ni entén ni raona perquè tenen la mentalitat dogmàtica. És a dir, és el mateix que s'arrossega fa 500 anys. Vull dir, la mentalitat castellana és una mentalitat dogmàtica i la mentalitat catalana és més aviat pactista. I el fet de ser pactista dona més debilitat. Llavors, en aquesta situació, és un patró que s'està repetint i jo tinc la sensació de que en el fons estem comptant amb una cosa que no existeix. És a dir, estem comptant que algun dia, si el 9 de novembre, el 10 de novembre o d'aquí un any, algú dirà, bueno, vale. Llavors, jo crec que per fi hem trobat la clau. La clau és picar una porta que no saps qui hi ha al darrere. Algun moc ens han fet, evidentment. Doncs escolti, bon venir a Barcanova, gràcies per obrir la porta i passi bé. Això la meva reflexió. Pots trobar, Sí. Llavors, no, això no és. L'altre tema que m'agradaria és, jo crec que acabarem amb un adull, perquè això no té, Espanya no negocia, Espanya guanya, però Espanya no negocia. Llavors, com gestionarem aquesta adull? O sigui, què necessitem, quines coses necessitem tenir fetes abans perquè no ens... Primer, perquè ens surti bé, i segon, perquè no es passi mal. A mi el que em preocupa, més que el 9N,
és que tinc la sensació de que la convocatòria d'aquestes eleccions que estic d'acord amb tu, que, bueno, que sí o sí s'han de convocar, està supeditada o bé a l'èxit del 9N o bé a que el govern espanyol ho impedeixi per la força. Això sí que em preocupa. Crec, el meu pensament és que crec que el senyor Mas té una mica una actuació bicèfala. Actua com a president de la Generalitat, es pot estar més o menys d'acord amb certes actuacions, això és raonable, però crec que també està fent una mica de temps perquè sap que el partit del qual és, no sé si per ser el secretari general, en aquests moments doncs, està intentant que quan hi hagi les eleccions que hi haurà, siguin plebiscitàries o sigui com siguin, si es presenta sol no té absolutament res a fer i el seu fundament és evident. No? Aleshores, per l'altre cantó, i agafant el fil del que comentava el company, crec que la força per negociar amb Madrid està després d'unes eleccions a les que es vegi clarament que és el que pensem i a partir d'aquí això dona força, més o menys força, per negociar. Nosaltres el 9N és molt important. Per què? Perquè serà la primera mostra d'una votació, que és el que hem dit. No serà la que volem, no serà la que sigui. I la segona volta serà d'aquí 3 mesos. Nosaltres per això vam dir 3 mesos, no vam dir més, perquè la situació és insostenible. És a dir, per què diem 3 mesos? Perquè la situació és insostenible, perquè després hi ha municipals i no es pot allargar, no es poden ajuntar dos tipus d'eleccions, però bàsicament perquè hi ha que donar una resposta ja a la situació actual. És insostenible. Nosaltres, com deia, el govern espanyol, després del 9N, no ens donarà una palma de l'esquena i ens dirà: chicos, lo habéis hecho muy bien, qué democráticos que sois, ¿no? Y dirá todo lo contrario, ¿no? Dirá, hostia, aquí hem de posar més madura. La madura, no sé què, doncs llavors nosaltres no podem estar en aquesta situació. És a dir, i l'altra és que, per dir-ho d'una manera, les condicions socials de la gent, si nosaltres tenim un dèficit fiscal de 12, 16 mil, és igual, no entrarem en detall, diguem-li 16 mil milions, aquests 16 mil milions que perdem van contra les condicions de la gent. I nosaltres no podem més suportar més aquesta situació. Hem de donar resposta a la gent, a les seves necessitats. I hem de fer unes eleccions ràpides, prendre una determinació, tenir uns pressupostos que estiguin en més condicions que els actuals, no? I poder construir una societat millor, que si no cada cop està més determinada.